Abusi. Thank you.
Vamos, sal. Un F50. Vamos allá. Va, Xavi. Thank you.
Vai. No. Con un tempo. Sandra me ha preguntado por todo. Me caga porque está el entrenador. Manda huevos. Es cagar los dos cuadrados.
van? Va una trampa. ¡Vamos!
Javi.
setmana juga aquest partit, ah. No saps? Seria bona la mirada, no? Sí, sí, ja és un 9 minuts o 12, el que sigui, és igual. Sí, ho té molt bé lluny. Això. On tu n'has fet? Això, per exemple, s'agradaria, ens hem ficat un. I només hi pot anar-hi un. Quan només pot anar-hi un, el millor tercer de tot el grup està a la banda. Clar, jo veig que s'ha triat, que és el Neves, que és que sigui normal. Mira, jo vam anar a Marisa. Pedro.
¡Falta! ¡Qué puta! ¡Quita la falta!
les samarretes que porteu! Aquests no poden pitar, encara hi ha allà. Aquests no es pita en Espanya. Aquests poden jugar a bàsquet. No, vosaltres. I ara què? Tampoc! No piten res, no piten res. És increïble. És increïble, tio. És increïble. No, puti, també! Xavi, ara sí. Fer-li un petó, maricón. Thank you.
li vaig donar molt. Thank you.
que li ha dit que ha passat una mica la bola i que ha de donar un poc. ¡Ha sonat! ¡Que ha sonat, tío!
Ja ha sonat aquí dalt, ha de sonar allà. Pasqua bé!
feien. Per què no ho feien? Que ha deixat córrer el rellotge perquè no estava en bons, però no té cap sentit. Quan has vist que no hi ha bons?